Jo voldria jugar a escacs, perquè sé que és un gran joc. Primer hem de col·locar cada peça en el seu lloc. Si agafes el taulell i observes com està, la casella de la dreta ha de ser de color blanc. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Atenció i preparats, tot a punt per començar. El primer a moure peces sempre ha de ser blanc. Aquest és un joc d'enginy, d'estratègia i d'engany. Mous peces sense pressa i després de molt pensar. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Torre, cavall i alfil, la dama amb el seu color, arriba justa de vora i davant et vull peons. Torre, cavall i alfil,